Vinga, va, a veure, Òscar. Va. Eres tu un poquet? Ara veureu el millor conte de la història d'internet. S'ha de veure sense fam, perquè si no, estàs perdut. Es diu La ruta dels esmorzars. Mira-hi, mira-hi. Ah, això està gratuït. I el nom no enganya. Bàsicament, són una colla de xavals anant de bar en bar a esmorzar. Tots els meus respectes hasta bona gent. Que te dic una cosa, he almorzat este matí en ells. Ah, sí? Que just En un d'ells. ho hem de dir. Has vingut tu a almorzar. Avui he vingut jo d'almorzar bé. Bé, la panxa ben plena. Sí. Com I van esmorzar, efectivament- això és salut. Sí. Efectivament, tenies raó, no hauria d'haver vist això. M'ha entrat una fam. Producció, un entrepanet, traia uns cacau, unes olives, no? Les fotos són brutals. No cola. A mi el que més m'agrada del que fan ells és la narració. O sigui, jo crec que ho graven amb el La veritat regust, que la tomaqueta estava saps? espectacular. El cremaet, encara Oh, als que bo. llavis. Que bo. Estan ahí, mira, mira. Saps el que te vull dir? Per favor, Això per és un favor. esmorzar o un A veure, va, que algú ens parle... Que algú ens parle d'un altre perfil abans de que omplim la babeta... Va, vinga, té raó, Àlex. La babeta de taula no, la taula de babeta. Però també.